res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracies, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta sucarrada. L'expose en un plat en tongades incitants. L'enrame d'oli cru, un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres en l'oli cru, que ja té sal i ha pres aquell sabor del pimentó torrat. Després, amb un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó i l'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot.